Deixeu-me fer un recordatori d'actualitzar valors de variables. Vosaltres sabeu que podeu crear una variable, per exemple una variable counter, que valgui 0 al principi, i vosaltres sabeu, podeu fer print, anem a fer prints per cada valor nou de la variable. Això imprimirà un 0 només. I vosaltres sabeu que aquesta variable la podeu tornar a utilitzar. Podríem posar ara counter igual a 5 i ara counter valdria 5, no 0, que era el primer valor. Primer val 0, aquí quan a la línia 2 val 0 encara, i quan li posem el valor 5, doncs passa a valdre 5. Llavors hi ha unes operacions que són curtes, que són maneres escurçades, i això és el que voldria que repasséssim avui. Fixeu-vos, jo a counter li puc dir, ara agafar el valor counter més 2. Per tant, counter val 5, li sumes 2, que és un 7, i ho guardes a counter. Si ara imprimim counter, això valdrà 7. Però hi ha una versió reduïda d'aquesta operació que és fer-ho amb aquest símbol, més igual, que fa exactament el mateix que la versió llarga i fa el codi una mica més curt, una mica més llegible. D'aquestes operacions curtes trobem la resta igual que hem fet counter més 2, podem fer counter igual a counter menys 2, de manera que, o counter menys 3, agafem el valor de counter, que en aquest moment són 7, li restem 3, per tant són 4, i guardem el counter. Si imprimim això, durarà 4. Molt bé, i això també té la versió reduïda, que és fer menys igual. Per tant, el que fa aquesta línia és agafar counter, li resta 3 i ho guarda counter. Superútil. Hi ha dues operacions més, que són el producte i la divisió. I aquestes 4 operacions, o aquests 4 operadors, us aniran molt bé a l'hora sobretot de comptar coses i de gestionar els torns, per exemple. Molt bé, ja veieu. Li sumo 0, primer val 0, counter, després val 5, després li sumo 2, val 7, després li resto 3, val 4, la multiplico per 3, 3 per 4, 12, i 12 entre 2, 6. Molt bé. I, evidentment, vosaltres també sabeu que a counter, independentment del que fos abans, li podem posar un valor numèric, per exemple, ja està. I sense problema haurem canviat els valors de la variable counter molts cops, no només multiplicant-lo, restant-lo, dividint-lo, etc., sinó també assignant-li un valor completament nou. En recordeu-vos que per assignar un valor es posa un igual i no 2. Ojo! Evidentment, també podeu fer una cosa extra. També podeu sumar-li, si tinguéssim una altra variable, per exemple, jo que sé, suma, doncs que suma valgués 5. Això, en lloc de posar números, podríem posar-li una altra variable. És exactament el mateix, val? Ara se sumarà, en lloc de 3 o 2 o el que sigui, se li sumarà una variable, però el resultat és el mateix. Agafar counter, si aquesta línia és l'equivalent a fer counter igual a counter més suma. Fixeu-vos, val 0, després val 5, li sumem suma, per tant val 10, 5 més 5 és 10, li restem suma, val 5, ho multipliquem per suma, que són 5, 25, i ho dividim entre 5, també dona 5. Fixeu-vos que dona 5 a float, com a flotant. Per què? Perquè hem fet una divisió, i una divisió dona decimals, és a dir, ha passat. Abans era un enter i ara és un float. Això és tot. Sort amb la implementació i no oblideu enviar-nos els dubtes que tingueu, va?